Bé, bon dia a tothom. Benvinguts de nou a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per assistir en aquesta segona jornada d'innovació i espais, no? Que en el fons és una reflexió d'ampli abast que, com diu el director Sotries, és una reflexió sobre les formes de treball a partir de la pedra, no? Per resumir-ho d'aquesta manera, que és una cosa que en aquesta escola també ens preocupa moltíssim, fins i tot des d'un punt de vista intern, des d'un punt de vista de com organitzem la pròpia escola. Ara mateix estàvem parlant dels nostres propis espais, no? Perquè com ja els vaig dir el primer dia que vam, la primera jornada que ara fa un mes que vam fer, aquesta escola està pensada, diguéssim, en termes de segle XIX, no en termes de segle XXI, no? Perquè les del segle XXI, doncs, totes les escoles són horitzontals i no són verticals, que és el que passa amb aquesta casa, no? Que té una estructura d'aules verticals, no? De super, diguéssim, de fomentar poc d'allò que normalment fomentem des de la perspectiva teòrica, que és el treball col·laboratiu, que és el treball mòbil, que és el treball transversal, que és el treball, no? En definitiva, més productiu, en el qual els individus són, que treballen són versàtils, no? I no estan tan aferrats amb una cadira i treballen d'una forma estàtica, no? Bé, en tot cas, com ja vaig dir la presentació de la primera jornada, crec que aquesta és una reflexió que tota organització, en aquest cas un govern, no? Té necessitat de fer, precisament perquè el nostre, diguem-ne, client és el ciutadà i hem de donar bon servei al ciutadà, no? I per tant, donar bon servei al ciutadà també significa pensar en les condicions amb les quals nosaltres treballem per poder donar aquest servei. En tot cas, gràcies al senyor Guzmán, a Deiarza i a Francesc Sorties per confiar sempre en l'escola per poder fer aquestes jornades.